El primer que faria seria intentar muntar pressupostos municipals. Ja portem fa dos anys que portem que anem treballant amb pressupostos prorrogats. Jo crec que això no és el més viable per a la nostra vila. I uns pressupostos que siguin destinats íntegrament a la millora del dia a dia dels montblanquins i les montblanquines, per millorar carrers, voreres, edificis de l'Ajuntament, que tenen, a dia d'avui tenen una carència important de manteniment i d'adequació d'algun edifici. Per tindre, és otra idea que faria també així al començament, intentar treballar, començar a treballar per tindre sales polivalents a la nostra vila, que tenim una carència d'aquest tipus de sales. És a dir, el que no farem de ninguna de les maneres, això ho tenim clar i és un compromís que vam fer, és gastar un euro del pressupost de Montblanc per comprar cases, per enderrocar i per pedres. Això s'ha de mantenir amb diners de fora, si ja siguin de l'Estat, de la Generalitat o de que sigui. S'han de buscar recursos. Pues en aquest cas, el mateix que abans, la primera proposta que portem és de fer una cura del manteniment dels edificis esportius, pavellón, etc., i que necessiten reparacions urgents. Més endavant mirarem la viabilitat de la mancança d'altres tipus d'instal·lacions esportives, però això és una mica el més urgent, és reparar les mancances que tenim en aquest moment. El que tinc més clar és que en breu període de temps Montblanc ha d'estar adequada, sobretot, per tindre una mobilitat efectiva. És a dir, s'ha d'anar per tots els carrers, per tot arreu, s'ha de poder anar amb una cadira de rodes. Això és un tema que em preocupa bastant, que bueno, porto temps treballant amb aquest tema, perquè porto la regidoria de mobilitat i que m'interessa. I un altre tema seria, així pel damunt, seria intentar treballar per l'inici de poder tindre carril bici a Montblanc. S'ha d'estudiar on i com s'ha de fer. Montblanquins i montblanquines, n'hi ha dos temes principals que són els que les preocupen, de veritat. No? Un és la feina, tindré feina, tindré... Altre seria el tindre habitatge, un habitatge que d'alguna manera solucionés el problema de mancança que tenim. Jo crec que el primer punt millorarà la implantació de bon preu i el polígon de Simalsa, i un altre que és el tema de la vivenda, doncs, bueno, s'ha de començar, de fet ja porto la regidoria d'habitatge, ja fa temps que estem treballant el tema, però s'ha de tirar endavant, s'han de continuar treballant per la construcció de nous barris i sobretot posar a disposició aquests terrenys d'aquests nous barris per la construcció de vivenda, tant sigui de lloguer com de comprar, i que sigui assequible. I tot això encarat una mica la gent jove, que tingui la possibilitat de quedar-se a viure aquí i no tingui que marxar fora d'aquí, que es pugui quedar a la nostra vila. I inclús treballarem per tindre nous estudis que les doni la possibilitat de no tindre que marxar a Valls ni a ninguna altra població per poder estudiar el que volen. Estem preparats, tenim la capacitat, la il·lusió i l'equip necessari per portar l'Ajuntament de Montblanc perfectament. No tenim per què pensar en pactes, però bueno, una vegada que això, el que hem demostrat durant aquest any últim, és que nosaltres estem preparats per pactar qualsevol que vulgui treballar, qualsevol que coincideixi als nostres projectes, que tingui les mateixes idees que tenim nosaltres. I nosaltres per això estarem oberts, però no posem, a dia d'avui no posem línies vermelles a ningú. Podem pactar i parlar amb qui sigui. De fet, ho hem demostrat, a l'Ajuntament estem amb un grup que són els que porten una mica el pic a baralla, i al Consell Comarcal hem pogut arribar al govern amb un altre grup i estem preparats per parlar. Volem una vila, sobretot, cohesionada i única. I jo crec que els pactes podrien arribar a aconseguir això també.